som com som i així seguirem sent. Ei! Ens equivocarem 1000 cops i perdrem totes les apostes. No trobarem mai respostes, però seguirem preguntant-nos tots els perquès. Esperarem sempre el bon temps, però quan vulguem començar a caminar tan sols serà la pluja qui vulgui acomiadar-se. Som contradictoris, som irrepetibles, som com som i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som i així seguirem sent. En el programa d'avui anem al Mercat de la Concepció per veure quins serveis hi presta el TEP. Entrevistem a l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias. L'hem anat a veure a l'Ajuntament. I serem també a Matadepera per veure els nostres esportistes al Campionat de Catalunya, que gaudiu del programa. Som com som